Ràdio Televisió Catalunya, Canal 7, en connexió amb les 14 xarxes catalunianes de la Tercera Galàxia. Comencem el programa L'Univers en Català. Dins de breus segons connectarem amb el planeta Terra via satèl·lit. Atenció, emissores, atenció. 3, 2, 1, connexió. El pensament català rebrota sempre i sobreviu als seus il·lusos enterradors. Ràdio Televisió Catalunya, Canal 7, transmetent en directe i des del planeta Mart, amb connexió amb la Reserva Catalana de la Terra, aplegada al voltant de Frank Dubé. Aquest dúplex està patrocinat per The Box of Pensions, la caixa d'uns quants, més de 6.000 oficines al Principat de Martirunya, les Illes Llunears, el País Mercurià i sucursals a Sant Pol de Mart i Santa Perpètua de Venus Bellugada. Connexió espaial. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Noticiari galaxial amb notícies terràquies. Amb la recent entrada d'Hispània a la OTAN i al mercat comú, es va tancar el cicle de tensions a la formació de la nació europea, una gran, lliure i indissoluble. La capital de la nació serà Brussel·les, i ara Alemanya, França, Itàlia, Hispània, Portugal, etc., han quedat reduïdes a regions europees. L'idioma oficial de la nació europea és l'anglès. No oblidem que el parlen més de 1.000 milions, ha dit el capdill Reagan. No obstant, es prepara un decret que regularà l'ensenyament de les llengües vernacles a les escoles. Així l'italià, l'alemany, l'espanyol, etc., s'ensenyaran optativament als nens 20 minutets a la setmana. Això ha produït un cert malestar a tots nivells, especialment a la regió espanyola, on s'han començat a detectar protestes i manifestacions amb el lema de llibertat, nostalgia i estatut d'autonomia. I es veuen a venir allò de que el Reial Brussel·les sempre guanyarà per Reial Decret. Entre eslògans i cançons es van sentint crits de Spain és més que un club, Spain és diferent, Spain triunfante volverá a ser rica y llena. Buen golpe de os, buen golpe de os. Vegeu una mostra de com s'emeten actualment els telediaris regionals des del Centre Provincial de Televisió de Prado de Leroy. La notícia es refereix a un festival que es celebrà a l'estadi de Santiago Bernabéu, on intervingueren artistes i polítics en defensa de la llengua de Miquel de Cervantes. At the Jimmy Bernabeu Stadium took place a festival for the defense of the language of Miki Cervantes. They resisted Rudy Martin Villa, Manuel Fraga Ibarne, Jimmy Carrillo, Jesus Christ Hermida, Duke of Suarez, Philip Speedy Gonzalez and Lola Flowers, the Spanish Momia Torbellino. Alguns líders polítics van fer les següents declaracions. We are a nation, yo con mis tirantes lo digo muy claro, somos una nación y de ninguna manera aceptaremos ser una región de la nación europea, no fotem. I am from Sevilla, you know, I love national Spanish dance, typical socialist y castañetes. Spain is a nation, we are a nation, somos una nación. Somos una nación. Per ordre del govern de Brussel·les, s'han arrestat dos individus a Vallecas, sud d'Europa, perquè havien declarat públicament que el vallisoletano i el segoviano eren la mateixa llengua. Aquí, al planeta Mart, aquesta notícia ha produït dues víctimes. Un català i un valencià han mort d'un fart de riure. El fet de Vallecas ha produït indignació general. Es pensa celebrar una cursa de braus
a benefici dels dos patriotes arrestats, en el que hi participaran grans figures de la fiesta regional, entre elles Antoni Benvinguda, Francesc Camí, Colom Llinars, Lluís Miquel Diumenget i el nen de la Capeta. Tenim informacions de que el ministre de Territoris Europeus, Mr. Joe Tarradellas, ha fet canviar noms de places i carrers. Així doncs, el Paseo de la Castellana ara es diu English Promenade i la Diagonal, Avenida del Presidentísimo Reagan. Els programes de televisió també han quedat afectats amb l'entrada a la nació europea. Per exemple, l'antic espai 300 milions ha quedat retallat a 2 milions i medio i s'emet en blanc i negre en circuit tancat comarcal de 7 a 7.30 del matí. Ara, i en lloc ben preeminent, la radiotelevisió europea passa per antena a nivell nacional el programa 1.000 milions, 1.000 milions, que promociona, evidentment, artistes importants d'Aquende i Allende los Mares, com Frank Sinatra, Tom Jones, John Denver, Donna Summer, etc., etc. Les protestes dels cantants regionals no s'han fet esperar. Y si hay una sola cadena, tienen que poner muchos artistas extranjeros, como hace el programa Aplauso, y cuando te llaman a ver si quieres ir a hacerte dos cancioncitas, te dice que no te pueden pagar. Que yo... Y traen a los italianos y a los extranjeros. En Aplauso y aquí cantan, hay muchas artistas que han ido todavía por primera vez a Italia. Cantantes españoles. ¿Qué a punta medias de pala más bonitas tiene usted? ¿Son americanas? Pues no, señor, son de Sabadell. ¿Qué le pareció por el campo? Y con permiso, que Conchita está muy bien educada y sabe muchos idiomas. Y mi abuela no me dejó más que una brusera farta y yo no pude aprender idioma. ¡Qué maravilla! Entonces voy, pongo la radio y... Parece que estamos en Inglaterra. Después queremos que nos den el peñón, ¿pa' qué? Si es igual. Els regionalistes han arribat al colmo de la indignació a l'haver d'escoltar coses com aquestes. In the far west of Sierra Morena, the wind is so hard. Many clouds in País Vasco and in the Pirineo. Sunshine in Costa del Sol, in all of the litoral gallego and in Granada City. Maximum temperatures 20 degrees in Madrid, 27 in the Isla Baleares, in Sevilla City. Raining in this moment in Sabadell, in Martorell, Palafrugell, in Costa Brava. The anticyclone of the Azores is coming so fast to Spain. All over the world, singing raining and sing under the rain. And sing under the rain. And sing under the rain. L'agència Vilafranca Press ens comunica que un cowboy amb una pistola de raig làser ha assaltat el Congrés dels Diputats de Brussel·les perquè tenia por de que l'Europa de les autonomies es convertís en un regne de taifes. A l'entrar al Congrés va cridar "Everybody quiet!". Bé, i ara els oferirem una darrera notícia de caire local per acabar aquest telediari patrocinat per... Ori de Verge de Venus, que avui ha inaugurat dues noves fàbriques a Sant Neptú de les Abadeses i a Sant Saturnià d'Anoia. La primera situada a l'Avinguda Francesc Pujols i l'altra al passeig de Carles Muñoz Espinal, tocant a la plaça de les Caguetes del 23 de febrer. Aquest matí, l'honorable president del govern ha invitat a la resta de nacions del planeta Mart a la presentació del primer prototip d'astronau que, per encàrrec del nostre Ministeri del Garrot, forma part d'un lot de tres que es diran la Nena, la Pinteta i la Santa Marieta. Tenim amb imatge la Nena, que va ser batejada estavellant una pinta de xampany importat de la Terra per l'esposa del president, senyora Marta Ferro Acompanyada. Més tard, l'astronau va fer una demostració volant en 30 minuts des de Mart a Júpiter. Aquestes astronaus poden liquidar 30 phantoms per minut i passen a engrossir el material de persuasió
de les noves forces aèries catalonianes en base al planeta Mart. Bé, i abans d'acomiadar-nos, dues notícies de darrera hora urgents. Hem rebut la vostra comanda per enviar-vos una dotzena d'astronauts de combat. Això serà estudiat en el pròxim ple del Parlament de Catalunya al planeta Mar. L'altra cosa que us hem de dir és que hem rebut fa uns instants, de part vostra i via satèl·lit, una cançó que ens heu enviat des de la Terra. No sabem del que es tracta. L'anem a escoltar doncs, tots plegats i demanem al control que ens la faci sentir.